ciutadans i ciutadanes, poble de València, ens convoca així esta nit nostre desig i deure de celebrar la solemne exaltació de la Fallera Major de València. Benvinguts sigueu i que la vostra presència siga preguat testimoni en la investidura de la màxima dignitat a qui per mèrits pertoca. Molt prompte gaudirem de la seua presència, voltada per la seua cort d'honor, i culminarà l'admiració d'un poble cap a la seua regina per les virtuts excel·lents que l'adornen. En conseqüència, es fa manament de que amb el màxim rang i solemnitat es faça pública exaltació de la seua reial persona, fent tangible la transmissió del respecte i reconeixement de tots aquells que han vingut a escollir-la d'entre totes les digníssimes candidates que les comissions presentaren com falleres de la ciutat de València. Volem fer saber a tots que fent ús de la nostra tradició i els nostres costums, els jurats nomenats a l'efecte han tingut a bé designar la cort d'honor de la Fallera Major de València en les següents senyoretes. Senyoreta Patricia Marcet i Lara. Ahí tenim a la primera, Patricia Marcet Lara, de la Falla Nador Miraculosa, que té 25 anys i pertany està a comissió al sector de Saidia i estudia Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. Ahí tenim a la primera component de la Cort d'Honor, Julio. sí, que està pujant ja amb la suite Cort d'Honor, i serà el senyor regidor, Paco Lledó, qui posarà la banda. Abans la imposició de banda de la Cort d'Honor es feia en l'Ajuntament, en el Saló de Festes. Va ser Félix Crespo qui va dir, per què no, es fa davant de tota la gent. Mireu quin somriure, Sí, que guapa està radiant. y emocionadísima. Mira, Belén, que es un moment de molta Sí, es un momento de mucha emoción para ellas también, por supuesto. Es el momento en el que por fin son parte de la Corte de Honor de la Fallera Mayor de Valencia. i sent la banda al costat del seu cor. Sí, Mira, és que és una combinació, la música, l'elegància, la bellesa de la dona valenciana d'estes Cort d'Honor, l'art de la indumentària que porten, les pintes, és tot art. I jo crec que els actes també d'un gran barroquisme. I que guapo està el senyor Lledó, sí, estoy en la trache, no hemos dicho nada, es verdad. Está muy guapísimo también. Molt bonic I ahora- les teles. Aplaudiments de tota la sala. Miren-la. Senyoreta Marta Chico i Bayona. Marta Chico Bayona és de la Falla Gravador Jordán, escultor pastor. Té 22 anys i pertany al sector 4 carreres i és tècnic superior de secretariat. Marta es de mi sector y puedo decir que le hacía muchísima ilusión, igual que a su familia, y que estoy segura que hoy son plenamente felices. Y ella está guapísima, por supuesto. Radiant, radiant. I torna a dir una paraula que escoltarem moltes vegades esta nit, elegància. Mira l'elegància de pujar, de desfilar per el corredor. I les teles que porten són molt boniques, són de català. Muy bonitas también, sí. De Rafael Català i Coses Cuques. Ha cosit els trajes. Quina preciositat. I són teles M'encanta el traje. conegudes popularment tela de casulla. Tela de casulla que s'empleaven abans en les esglésies, en els ornaments religiosos.
i era una llarga tradició. Català ja té molts anys també en la seva fàbrica. I que guapes estan en el model del segle XIX. Sí, i mira com s'ha reduït el vol. Sí. Que era la mania, i des d'aquí, pues, de nou, se recorda sempre a doña Rita, en un moment un any difícil per a ella, i ella volia que se recuperara el vol tradicional, que le dona més elegància al traje de valenciana. Y lo hemos conseguido. Ho he aconseguit. Estava comentant que a mi m'agrada molt el vestit del segle... Isabel, Vicente i Pérez. Isabel... No volia jo parlar mentre dient el nom de la senyoreta, clar. Isabel Vicente Pérez és de la Falla l'Alguer, ingeniero Rafael Janini. Té 27 anys, pertany al sector Algirós i és diplomada en infermeria i treballa en un hospital així a València. I ahí arriba guapíssima i estava comentant: a mi la veritat és que m'agraden els dos, el del 19 i el segon, el del 18. No sé si tu tens alguna preferència, Laura. Bueno, yo creo que dependiendo del acto, cada uno es apropiado para una cosa. Hoy es una noche de gala y, por supuesto, el siglo XIX queda fenomenal. N'hi ha que felicitar a Català perquè ha vist que la tela de carsulla m'agrada moltíssim. Feia anys que no s'empleava la carsulla, va estar molt de moda en els anys 60, 70, de les falleres majors, tela de carsulla, i Català l'ha recuperat, la tela de carsulla. Bueno, y por ahora los colores también son muy bonitos. Este blau és preciós. Sí. Les bandes que les hace ja porta molts anys fent Artesanies Jove. Jove. Que podem dir que són joies artesanals perquè, Julio, estan realitzades a mà. Sí, i les pintes són de Castelló i Castelló i els adreços d'art antic. És que anem a anomenar a tots els artesans valencians. Els palmitos, els ventalls són d'Anna Muñoz, els Senyoreta cancans... Teresa Ferrer i Pàrraga. Teresa Ferrer i Pàrraga és de la Falla Francisco Climent, Uruguai. Una falla que té fama per els seus llibres. Teresa, que té 20 anys, pertany al sector de Jesús i estudia dret. I m'havia quedat jo ahí, que m'havia fet la pausa perquè no volia jo parlar quan la veu en off diu el nom de les membres de l'acord. Els palmitos d'Anna Muñoz, els cancans de la Llar del Fil, adreços de Julio, d'art antic, les manteletes i les mantellines de Viana, les calces d'Elvira Bella, les pintes de Castelló i Castelló, les sabates de Solepiel, les bandes d'artesania Jove, les joies d'Isidro Calvete i els panyolons de Camilo Miralles. Sí, la no m'he deixat a ningú. No, és molt important. La xoia és la xoia que li imposaran com un distintiu a la fallera major i després el que portaran a cordonó. Que la xoia té truco, ¿no? Porque Son dos, ¿no, Laura? Sí, te dan, contanos. Te dan dos, por así decirlo, una buena, que es la de oro, que es la que te ponen tal día como hoy, y luego te dan otra porque, bueno, cada vez que vayas a un acto de particular tienes que llevar tu xoia como que... Mira, quan la porta... I la portes ara mateix. Claro, sí. Porta la bona ¿Esta es la bona o la suplent? Pues no te lo sabría decir porque eso lo lleva mi madre. És tot un ritual, perquè la festa és lo gran que tenim en esta terra, forma part dels nostres sentiments. Sí. I és un ritual, una transmissió de pares a fills, de família. Se hereda, eso es cierto. Senyoreta Elena Bosch i Gómez. Elena Bosch i Gómez és de la Falla Carretera Escrivà Cooperativa de San Fernando. Té 22 anys, pertany al sector de Jesús i és diplomada en magisteri. Una falla que s'alça molt prop on està l'estació de l'AVE. Amb quina elegància caminen? Adoneu-vos? Lentament, tot estudiat, però clar, imagina, Laura, que quan feu l'assaig... Solo han fet uno. Pues ho vull dir que només han fet uno. El dimecres van fer. Però em comentava, Laura, que vos fan repetir 2 o 3 voltes sí. tot l'acte, ¿no? Y además... Mira, bueno, quina tela, qué maravilla. Este rancho es precioso. También es muy bonito. Pues lo que te comentaba, que te hacen repetir varias veces y que sí que te marcan un poco el ritmo, claro. Lo que más se repite, Sonia, es el moment quan finalitza l'última nota de la suite Fallera Major, presenta la Fallera Major i al mateix temps totes les 12 senyoretes s'han de sentar a l'hora. al mateix temps. Sí, eso es verdad. Hasta que ¿Hay algún truquet para conseguirlo? Yo sí que es verdad que a ellas les dije que me miraran, entonces yo como les hice como un asentí con la cabeza y entonces ellas ya sabían que nos teníamos que sentar. Depende cuando el acte después de la imposición de la banda.
és que jo crec... Perdone, que tinc un poquet de tos. Mira quin barroquisme, el traje, la música, tot. Señoreta Carla Desamparados Esteve de la Orden. Pues Carla Desamparados Esteve de la Orden es de la falla Santa Genoveva Torres, arquitecto Tolsá Alfauir. La falla de Rocío Pascual, Sí. fallera mayor de Valencia del año pasado, infantil. Carla té 20 anys, pertany al sector Rascanya i ha estudiat Administració i Direcció d'Empreses. I avui és, jo crec, una jove feliç de poder formar part d'esta cordonó, de formar part de la més representativa de les falles en la ciutat de València. Ara ja realment ha començat, ja és com si s'hagueren encès la traca. Exacto. Irradian felicidad todas, Més que és el seu moment, perquè Sí. recordaven que no només esta és una nit d'exaltació per a la Fallera Major de València, sinó també per a les Seues 12 membres Sí. de l'acord. Que forma una part, és que és tot, la fallera major i la cordonó, seria impossible separar. Com hem comentat, Ades, Mira, i mira, deia... mira, mira, que traje. Preciós, i Serrat. Com deia Ades, la veu en off, digníssimes candidates, havien comentat. La veu en off, n'hi ha que dir-ho perquè no es veu mai, és Rafael Martí Monforte, que és nebot d'un gran faller que vos vaig deixar de repent, que és Pepe Monforte, sempre en el nostre record, i té una vols molt dolça al seu nebot, Rafael Molt Martí. elegant i molt solemne, I fa uns dies ha sigut papà per primera vegada. Uy, Enhorabona, des d'ací. se entera de todo, Julio de tot. Ay. Guapísima, Señoreta Carla. Alba Ballester y Pobes. Alba Ballester i Pobes és de la falla Felipe Belver, Mare Rafols. Té 20 anys, pertany al sector Mislata i és estudiant de magisteri de primària a la Universitat Jaume I de Castelló. Miren les cares de la gent del públic, com se giren tots per a veure-la ben bé Sí, yo creo mentre que camina cap a l'escenari. están todas las falleras de las comisiones esperando a verlas. Y bueno, ahí a mano derecha estará también su familia, que también es un momento muy importante para ellos. Muy bonito este también, Julio. Precioso. Tots. I Sí. contrasten molt, no? Uns i uns altres. La verdad es que es una gama de colores. Destaquen, Tots. Y ella es guapa, está morena, la mujer tiene cara, como decimos típicamente, la cara de valenciana morena. Mira, mira. Mira, mira, es que es una casulla, una casulla. València tenia fama per la seva seda. És un gris més claret, clar, però el que porta la Fallera Major és un gris marengo més oscur. Més oscur. Laura, perquè això determina, no? El color que tria la Fallera Major condiciona el color dels vestits de l'acord. Sí, bueno, el color que elige la fallera mayor condiciona sobre todo a las dos últimas para que no coincida que vayan ni en la misma gama ni en el mismo color. Pero bueno, la gama de colores de las chicas de la corte está más o menos ya hecha cuando la fallera mayor elige el color. Lo único que sí que miran es que las dos últimas no coincidan. Rebeca Aguado y Carcí. Rebeca Aguado Carcí pertenece a la falla Plaza del Doctor Collado. Té 21 anys, pertany al sector La Seu Cerea Mercat i té estudis en Administració i Direcció d'Empreses. N'hi ha que dir que esta falla és de les més antigues de València, la que s'alça darrere de la Llonxa. I el moment de pujar les escales, ara que estàvem veient? Pues es un momento de nervios porque primero no te quieres caer. Y Claro, és la por, no? De, Claro. i si I són molt m'entropesse? estretes, són molt estretes. son muy Mira que estrechitas. pujar bé la falda. Son muy estrechitas y da un poco de respeto y sobre todo porque sabes que al llegar pues te espera esa gran ovación. Mira quina cara de felicitat. Mira quina cara de felicitat. Y también tenía que decir que el señor regidor está elegantísimo, bueno. Hombre, Elegantíssim. Perquè no només són les dones les que se preocupen per la els indumentària, homes, Julio. jo vaig Tu eres el lluitar- millor exemple. No, jo vaig lluitar molt perquè es pogueren portar tots els homes la rica, variada indumentaria valenciana. Y los hombres somos más presumidos que las mujeres. sí, además de verdad. Y estar más pendientes els homes de com seran les calces, el detall, sí o no? Sí. Y tú lo sabes per ton pare. Uy, mi padre. Uy, si yo te contara de mi padre. No cuentes, pobre. Señoreta Ana Isabel Bordas del Prado. Ana Isabel Bordas del Prado pertenece a la falla Plaza Luis Cano.
Té 28 anys i pertany al sector Benimàmet, Burjassot, Beniferri. Ha estudiat filologia anglesa i a més és guia oficial de València. Mira. Se coneixerà tota la història dels Jocs de la ciutat de pam a pam. Tots els monuments. També tenim que dir que esta nit ahir entre el públic estan els membres que van formar part del jurat que va escollir en el mes de setembre a la Cort d'Honor, a les 13 senyoretes, i després un altre jurat nomenat per els presidents de Falla, és el que va escollir entre les 13 a la Fallera Major. Sí. Però estaven ahí pues, Carmen Valero, Kepa Llona, Adriana Polo, és que van Omaira, Quique Collado. estaven ahí. Este groc intens Gro de capa pluvial. de capa pluvial. Sí, jo sóc molt d'església. I la capa pluvial és que porten moltes vegades en les processons. I la capa, i és que és la de casulla, el que es fan. I ara s'estan recuperant molt les casulles que abans portaven de seda, per exemple la casulla de guitarra que es coneix en l'església. Després con el Vaticano van desaparèixer altres formes de portar els ornaments. Mira, que feliç que està ahí. Que bonic. És que el groc i el verd són els meus colors Señorita favorits. Andrea Carrilero y Robredo. Andrea Carrilero Robredo és de la Falla Pintor Goya Brasil. Té 22 anys, pertany al sector Olivereta i és llicenciada en Geografia. La música acompanya també, realça la solemnitat de l'acte. I torna a dir, l'única vegada, l'única nit, l'únic acte que podem escoltar la suite Cort d'Honor i la suite Fallera Major del gran mestre Grau. Francisco Grau Vergara, i com has dit, que només poden utilitzar-se quan desfilen les màximes representants de la festa. Avui només. Es que todo lo que acompaña a este acto es típico y es en lo que sueñas cuando sueñas con llegar. La música, los trajes, las bandas, todo es idílico en este día. Jo te vaig a contar l'anècdota que abans era la música del maestro Rodrigo, la de l'homenaje a Sagunto, i quan era president de la Junta de Fallera, Vicente González Lizondo, em va encargar al Bernardo Danferrer otra música para este acte. Però la gent la va copiar i entonces jo es posa la mateixa i Alfonso Grau, que és molt detallista, va dir única, i les partitures estan guardades. Ningú té la partitura. Señorita Begoña Amorós y Quilis. Begoña Amorós Quilis és de la Falla Jacinto Benavente, reina doña Germana. Té 26 anys i pertany al sector Pla del Remei Gran Via. És enginyera tècnic industrial. I tinc que dir-te que és una gran amiga de la Fallera Major de Begoña, perquè són del mateix sector, van compartir l'any passat totes les vivències i és per a ella, per a Begoña, quasi com una germana. Ho hem comentat a Des Julio quan tu estaves baix amb Laura que després d'este any de convivència, al final la Cort y la Fallera Major se converteixen en una colla d'amigues. Sí, en tus hermanas falleras, son tu familia fallera durante un año y ya te digo, vives con ellas momentos irrepetibles y eso es para siempre. Crec que és tot un any de convivència, d'emocions, de cansanci, també este color... És com... tabaco... No, més baix, molt bonic. Molt original. És una tonalitat de marró? No és freqüent. Mel, no és freqüent, no és freqüent, sí. Mira quina cara de felicitat de Begoña. Sí. ¿No te parece, Julio, que las faldas este año son como un poquito más cortas y se ven más los zapatos? Sí. A mi m'agrada més que estiguen un pal de terra, perquè es puga veure... La sabata. Jessica Domínguez y Roca. La última, Jessica Domínguez Roca, és de la Falla Fray J. Rodríguez, pintor Cortina. Té 23 anys i pertany al sector Creu Coberta. És graduada en perruqueria i estilisme. La veritat que sí, perquè coincidisc amb vosaltres que és una llàstima que no se puguen apreciar bé les sabates, perquè n'hi ha sabates que són
una autèntica obra d'art. Sí, sí. Estes sabates d'enguany són de Solepiel València. I que estan fetes a la mesura i tenen truco també, para que tengan comoditat, a que sí. Sí, la verdad es que son muy cómodos para aguantar todas las horas que tenemos que aguantar encima de ellos. Y yo también coincido con que es un acierto que se vean, porque hay mucho trabajo detrás de un zapato de valenciana y se tiene que apreciar. I l'última banda que esta nit imposa el regidor de Festes i president de la Junta Central Fallera, don Francisco Lledó. Ben col·locada la banda, cuidant el detall, eh? També va fer assajos el dimecres. En una pràctica ja, no, Julio? La que més pràctica té esta nit, que pena que no pot estar, doña Rita, perquè ha sigut 20 anys posant bandes, més de 20 anys. Era un icono del día de hoy, la verdad es que sí. La primera la vaig posar a Mònica Palmer l'any 1992. Imagínate. Arriba la última component al seu lloc i ja tenim a les 12 senyoretes. Sí, i les caires són de l'Ajuntament. Les caires són la silleria que n'hi ha en el saló de festes o saló de cristal de l'Ajuntament. La cadira d'or està tot l'any en el Palau de la Generalitat, perquè abans era la Diputació de València. Ahí les tenim a totes. Podem dir, Julio, Laura, que tenim ja així a la nostra cor d'honor de 2013. Miren-les, les 12. I les últimes notes de la suite cor d'honor. I arriba el moment més esperat ara.